doncs ara abordarem un tema importantíssim com és l'economia blava. És un dels temes més urgents dels nostres temps. El mar és i ha estat històricament un actiu de desenvolupament en molts sectors, però ara mateix el tenim sotmès a una pressió que ens obliga a repensar com interactuem. Tindrem per davant el desafiament de trobar solucions innovadores que ens permetin aprofitar l'immens potencial dels oceans d'una manera sostenible i d'una manera responsable. Barcelona aposta decididament per l'impuls de l'economia blava i per parlar-ne tenim tres dels líders que estan gestionant aquesta temàtica a la ciutat. Són Anna Majó, directora d'Innovació Empresarial i líder d'Economia Blava, Barcelona Activa, Emma Cobos, directora d'Innovació i Estratègia de Negoci al Port de Barcelona, i Hugo Valentí, que és director de la Business Unit Cities and Society i de l'Smart City Expo World Congress a la Fira de Barcelona. Bon dia a tots tres, moltes gràcies per acompanyar-nos. A mi, per començar, m'agradaria preguntar-los una pregunta de situació, perquè ens situïn. Què és per vostès, què significa el terme economia blava? Anna, Emma? Mira, faré una mica la definició més teòrica, però intentaré fer-la senzilla. Més teòrica és tota aquella economia vinculada al mar, però que és respectuosa amb l'ecosistema marítim. Al final estem parlant, perquè ho entengui la gent, és tota aquella economia vinculada al mar, però que tenim el vector de la sostenibilitat claríssim. Per tant, quan parlem d'economia verda, tothom té molt clar que parlem d'economia sostenible. Quan parlem d'economia blava, parlem de com fer sostenible tota aquella economia vinculada al mar, que pot ser de sectors molt diferents, més consolidats com l'activitat portuària o la pesca, o temes tan nous o emergents com podria ser la biotecnologia, de com d'una alga es fa una vacuna pel Covid, o de l'energia amb molins de vent en el mar. Per tant, estem parlant d'un conjunt de sectors ampli, sempre vinculats al mar i amb la innovació i la sostenibilitat com a vectors. Emma, què afegiries? És difícil afegir, no? Perquè l'Anna ja... Però jo faré una definició una mica egocèntrica, si em deixes. Jo sempre dic que l'economia blava som nosaltres, som el Port de Barcelona. Realment, totes les activitats que es desenvolupen, siguin logístiques, comercials, mediambientals, ciutadanes, avui estem davant de les golondrines, doncs tot això són activitats del port i per tant jo em sento molt còmoda definint l'activitat d'economia blava com a el que fem al Port de Barcelona o el que fem arreu als ports del món. Sí que diria que és una visió que també l'economia blava per nosaltres no només és el que fem, sinó una gran oportunitat. Per què és una gran oportunitat? Perquè, com ha dit l'Anna, hi ha molts altres sectors en els que avui nosaltres juguem un paper molt tangencial. Evidentment el port aporta el 2% del PIB a Catalunya i sobretot són moltes activitats logístiques, marítimes, serveis de tot tipus, però hi ha una sèrie d'activitats que es desenvolupen a tot l'àmbit del Port Vell, que avui estem aquí, i que potser són més tangencials al core del nostre negoci i que l'economia blava representa aquella excusa perfecta o aquest paraigües per poder ampliar molt més l'àmbit d'activitats en les que el Port de Barcelona està implicat. Així que per mi som nosaltres, però és oportunitat. És a dir, vindria a ser trobar l'equilibri entre el creixement econòmic i la conservació del sistema marí, de l'ecosistema marí, seria l'essència de l'economia blava. En aquest sentit, quina és l'aposta de Barcelona, quina és l'aposta del port, quina és l'aposta de Fira de Barcelona en aquesta matèria, Hugo? Per la nostra part, nosaltres el 2011 vam començar a crear un event que era l'Smart City Expo World Congress i és perquè, clar, nosaltres vivim en un món on ara mateix vivim 8.000 milions de persones i a més hi ha una altra realitat, que hi ha una disrupció digital brutal i això provoca que hi hagi uns reptes a escala global que són importantíssims. Hi ha reptes des de com afrontem aquesta tecnologia, com aconseguim tapar l'escletxa digital entre persones que saben utilitzar-la i gent que no. Hi ha reptes climàtics, hi ha reptes econòmics, hi ha reptes de mobilitat, etc. Dins d'aquests reptes n'hi ha un que nosaltres considerem que és clau, que és precisament l'economia blava. Per què? Perquè el 65% de les ciutats més grans del món són costeres.
I si parlem de clima, volem parlar de sostenibilitat, volem parlar de sostenibilitat també en la mobilitat, no? I com deien tant l'Emma com l'Anna, tenia tot el sentit del món que nosaltres creem un apartat específic d'economia blava al voltant de l'Smart City Expo World Congress i hem llançat un nou projecte que es diu Tomorrow Blue Economy i que aquesta serà la primera edició, que estem molt contents. Llavors, en 12 anys hem aconseguit fer un event líder mundial que és l'Smart City Expo World Congress i estic convençut que d'aquí, espero que no 10 anys, però potser abans, 5 anys, fem un event líder mundial també que seria el Tomorrow Blue Economy. Després tindrem ocasió de preguntar-te més sobre el Tomorrow World Congress perquè ens donis més detalls. Ara, si et sembla, seguim escoltant la Emma i l'Anna sobre l'aposta de Barcelona i del port en matèria d'economia blava. L'aposta... Quan nosaltres parlem d'aposta amb el port, parlem d'un compromís molt gran amb economia blava. Això vol dir descarbonització. Descarbonització no només quan la Unió Europea ens està dient que els ports hem de descarbonitzar i ser 100% neutrals al 2050. Nosaltres fem una aposta perquè aquesta descarbonització ja sigui la meitat, reducció del 50% al 2030, amb una sèrie d'inversions molt ambicioses. Per tant, descarbonització, aposta ambiciosa, però també m'agradaria dir aposta compartida. Seria molt difícil que només el port fes una aposta per l'economia blava i ens en sortíssim. Pensem que és una aposta que ha de tenir un espectre, primer, local potent, i això vol dir anar de la mà de l'Ajuntament, anar de la mà de la Generalitat i anar de la mà de tot el que és l'ecosistema local innovador potent que té Barcelona. I també volem fer una aposta, no com a Port de Barcelona aïllat, sinó amb una aliança amb altres ports que estan a l'avantguarda de les últimes tecnologies enfocades a aquesta descarbonització i que el Port de Barcelona vol ser líder indiscutible i implementar les millors pràctiques que ports europeus de la talla de Rotterdam o Anvers estan fent. Per tant, l'aposta internacional i l'aposta local ha de ser ambiciosa en ambdós vectors. Anna? No, perdó. Com a Ajuntament l'aposta és claríssima. De fet, m'agrada explicar que Barcelona ha tingut sempre la seva estratègia econòmica amb els seus sectors estratègics i el mar no havia sigut un dels espais en el que posàvem el focus a nivell de promoció econòmica. Entre d'altres, perquè l'Ajuntament no té una capacitat real de competències de gestió ni de regulació a sobre de l'aigua i el mar, que és dels ministeris, són altres entitats. Però tot i així al final diem, ostres, som una ciutat amb mar, el mar té un paper molt important en la ciutat, en el planeta, no només de regulador de sostenibilitat. M'agrada molt dir que un de cada dos respiracions que fem, l'oxigen ve del mar, per tant, l'hem de cuidar i és molt important que el cuidem, però a més és que és un gran motor econòmic i per tant el que fa 3 anys vam dir, ostres, com podem, sense incidir directament en la competència de regular o de gestionar, posar el mar en el centre com a motor econòmic. I el que vam fer es va definir una estratègia de com fomentar nova activitat econòmica, com fomentar nova ocupació, com fomentar un lligam entre el mar i la ciutat amb la ciutadania més enllà de l'oci. Potser amb els Jocs Olímpics el mar es va posar en el mapa, però no era amb una visió tan econòmica, i també com espais com fires i esdeveniments ens posicionaven a nivell local i internacional. I això és el que hem fet. Al final teníem molt clar que no ho volíem fer sols. Una de les primeres institucions a les que ens vam acostar era un gran referent en economia blava a la ciutat com és el Port de Barcelona, però després també tenim el Port Olímpic on estem fent nous espais per allotjar, on hi havia bars nocturns, volem allotjar empreses d'economia blava, estem fent projectes d'emprenedoria, estem fent projectes d'ocupació. Per tant, el que volem és que sigui un sector important a la ciutat. Queda clar, Barcelona vol ser un referent en matèria d'economia blava. Com ho esteu fent? Ho estaves començant a explicar ara, però ens podries explicar projectes, exemples ja d'èxit que s'estiguin duent a terme ara mateix a la ciutat? Hi ha un vídeo, no sé si posar-lo o no, si tenim temps, perquè és 2 minuts de vídeo, sí, i llavors després us explico un parell de projectes concrets, però així tenim la visió general. Endavant.
En el marc de l'Agenda Econòmica Barcelona Green Deal i de l'Agenda 2030 de Nacions Unides, l'Ajuntament de Barcelona impulsa l'economia blava com un dels sectors econòmics estratègics per la ciutat. I ho fem amb el suport i la participació de totes les entitats, públiques i privades, que són clau pel sector. S'entén l'economia blava com el conjunt d'activitats econòmiques vinculades amb els àmbits aquàtics, compatibles amb la conservació del medi ambient i que afavoreixen un desenvolupament econòmic i social sostenible. L'Ajuntament de Barcelona fixa com a objectius en l'impuls de l'economia blava generar i reforçar l'activitat econòmica i l'ocupació blava, promovent la innovació i la sostenibilitat. Integrar l'activitat econòmica blava al teixit social i a la cultura marítima de la ciutat. Promocionar l'economia blava de Barcelona als àmbits local i internacional. S'han establert 8 eixos d'actuació que van des de la creació d'un hub d'economia blava, el foment de l'ocupació i la formació en el sector, la promoció local i internacional o la conservació i regeneració de l'ecosistema marí. D'entre les mesures de cada eix, destaca el projecte de transformació del Port Olímpic, que constituirà el primer hub d'economia blava de Barcelona, referent en divulgació marina, oci i cultura nàutica. El nou Port Olímpic també allotjarà espais per ubicar-hi empreses dels sectors blaus. L'impuls de l'economia blava també se centra en altres projectes com el node formatiu i tecnològic de la nàutica, un programa d'emprenedoria o un estudi de noves ocupacions del sector. A més, es donarà suport a fons d'inversió en economia blava i es crearà un observatori del sector, que avaluarà l'impacte econòmic, social i ambiental d'aquesta a Barcelona. El desplegament d'aquestes mesures convertirà Barcelona en una de les ciutats referents en economia blava a Europa, afavorint el desenvolupament econòmic, sostenible i social de la ciutat. Aquesta és l'estratègia que es va presentar a l'octubre del 21 i m'agrada dir que dels projectes que hi ha aquí, un any i mig més tard o 2 anys més tard, un 95% o estan fets o estan fent-se. Per tant, volia ser una estratègia molt aterrada, amb coses molt concretes, que això no vol dir que tingui capacitat d'ambició molt més enllà, però ja hem accelerat projectes d'emprenedoria, no sols, sinó amb el port, amb empreses privades que ens han ajudat. Tenim 23 projectes accelerats, hem ofert més de 5.000 hores de formació amb nínxols ocupacionals que s'han detectat que crearà l'economia blava i que la ciutat pot cobrir, per tant, formació per poder accedir a aquests llocs de treball. Hem treballat, que em fa molta il·lusió sentir Lugo dir que el mar forma part de les ciutats en un esdeveniment internacional de referència com l'Smart City. Per tant, el que hem anat és creant totes aquelles eines de promoció econòmica que faran que realment aquest sector creixi a la ciutat. I un dels fruits que ha donat l'aliança entre les 3 institucions que representeu, la Fira, el Port, la ciutat de Barcelona, ha donat, com dèiem, fruit d'aquesta aliança Tomorrow Blue Economy. Abans en començaves a parlar una mica. Ens podries ampliar l'explicació del què és exactament? Sí, el Tomorrow Blue Economy és un event que neix ja completament internacional, o sigui, no és un event local, és un event professional, això sí, i el que pretén és donar oportunitats per, d'una banda, conèixer de què va això de l'economia blava, quins són els players, però també que hi hagi oportunitats de trobar innovació. Aportarem solucions innovadores, empreses, startups, grans corporacions també, que puguin presentar totes aquelles solucions que després es puguin implementar als ports, a les ciutats. És un punt de trobada molt important per a una sèrie de ports tops mundials que estan liderats pel Port de Barcelona i que això em fa moltíssima il·lusió, que es poden trobar aquí a Barcelona per conèixer i veure solucions. I tot això en només 3 dies, que és una cosa que és molt complicada, que és el que nosaltres aportem a les fires, que realment són aquestes trobades personals d'intercanvi de coneixement, d'experiències i de negocis, perquè al final s'ha de parlar de business en aquest sentit. Llavors, Tomorrow Blue Economy creix, i aquesta serà la primera edició, però amb una voluntat de creixement molt important. I per mi és molt important, i com a legacy, com a llegat que podem deixar. El món dels esdeveniments, quan funcionen i són top globals, ha demostrat constantment que aporta una riquesa a la ciutat
importantíssima, que aporta creació de llocs de treball, que aporta creació d'innovació dins de la ciutat. I si nosaltres com a Barcelona, i està claríssim, no? per la iniciativa de l'Ajuntament i la del Port, volem ser un hub mundial de l'economia blava, hem de tenir un event que sigui referent global de l'economia blava també. I tant, conceptes com Smart City, Blue Economy comencen a sonar cada vegada més, però jo penso que no tothom sap exactament què és el Smart Ports, el concepte de Smart Ports. Què volem dir i quin lligam té exactament amb l'economia blava aquest concepte, Emma? Aviam, jo crec que tendim, i això en el nostre dia a dia, en les nostres vides, a centrar molt el nostre món o la nostra vida al redador de la tecnologia. I es tendeix, quan parlem de Smart Ports, nosaltres mateixos, els propis ports, a pensar automàticament que quan pensem en un Smart Port és un port altament tecnològic. I sí, la tecnologia hi juga un paper, però realment no és el driver. En realitat nosaltres hem agafat la definició Smart City i l'hem traslladat a Smart Port, perquè si un pensa en el que és una ciutat i el que és un port, són animals bastant semblants. Tenen les mateixes virtuts, els mateixos defectes, els mateixos problemes, per què no les mateixes solucions. No? Per això també voler-nos anar a Smart City i parlar de Smart Ports. Però, sense fer-ho molt més llarg, per nosaltres Smart Ports té 3 vertents fonamentals. Una és la econòmica. I per què dic l'econòmica? Quan un port com el Port de Barcelona es planteja què faré de futur, si faré molts més contenidors, si faré molts més vaixells que entraran i sortiran, aquesta no és la nostra ambició. La nostra ambició és fer el que fem ara, o créixer, però potser amb menys volum, potser envaint menys espai, fent-ho més eficientment i llavors dotar-nos de tecnologia per fer-ho amb menys impacte. Per tant, hi ha una vertent econòmica molt clara. Després hi ha una vertent mediambiental. Tot el que fem al Port de Barcelona, que ja ho he dit abans, aporta el 2% del PIB a Catalunya, ho hem de fer d'una manera mediambientalment més respectable. O sigui, hem d'invertir en electrificar molls, hem d'invertir en intentar preservar la biodiversitat quan construïm infraestructures, ho hem de fer, m'agrada dir que ho hem de fer millor, ho hem de fer més sostenible, però hem de contribuir a l'economia, evidentment. I després hi ha, evidentment, una part social, com no podia ser, de Smart Ports, que és que hem de generar més llocs de treball de qualitat, així de clar. Ara mateix al port hi treballen directament implicats, no l'autoritat portuària, sinó la comunitat logística, unes 47.000 persones i volem incrementar això. I com ho pensem incrementar? Doncs per posar-vos un exemple és generant un lloc on es farà projectes innovadors, tecnològics, que tenen a veure amb preservar el medi ambient, amb operacions marítimes, etc., i que atraigui empreses estrangeres, per què no? I empreses locals que tenen projectes innovadors i que respecten millor més el medi ambient, portar-les a Barcelona i amb un gran espai que tenim just aquí, a 500 metres, que s'instal·lin i que generin riquesa econòmica. Per tant, les 3 vertents. Un Smart Port ha de ser econòmicament sostenible, mediambientalment sostenible i socialment sostenible. I ara et proposo que facis de profe, de mestre. Quina nota trauria el Port de Barcelona com a Smart Port? Bueno, no... Espera, deixa'm contestar a mi. Endavant. No l'anava a contestar. Jo no et dono la nota, però sí que... Des de fora i des de dins. Perquè és una cosa que no dirà la Emma, i me estoy saliendo del guión, o sea, no passa res. No dirà la Emma, però sí que us puc dir jo. És que aquí estan venint ports, i ho dic perquè ho sabem, a l'Smart Ports dins de l'Smart City Expo i del Tomorrow Blue Economy estan venint ports, el de Los Angeles, el de Hamburgo, a Corea, a Xina, a resta d'Europa, que estan venint a aprendre el que està fent el Port de Barcelona, perquè ho volen implantar a les seves ciutats i als seus ports. Llavors jo crec que la nota, potser la Emma es donaria un 7 o un 8 perquè és així tal, però és un 10 com una casa, perquè si no, no tindríem els principals ports mundials que venen aquí a reunir-se per treballar conjuntament en tota aquesta línia.
Bueno, gràcies, Hugo, gràcies. Aquest punt de partida... No em vull poc donar temps a una afegir. nota, perquè això de ser Smart Ports és com moltes coses a la vida que mai ets Smart Port, mai ets prou Smart Port. Però sí que puc dir amb molt realment d'orgull que nosaltres estem presents allà on es parla dels ports d'avantguarda, on hi ha les bones pràctiques, perquè tenim, crec, com a port, una ment molt oberta i estem veient el que fa Rotterdam, i no només veient, sinó parlant amb els nostres col·legues de Rotterdam. Tenim un projecte de 12 milions d'euros europeu amb el port d'Anvers, per temes d'hidrogen, per molts temes que tenen a veure amb la sostenibilitat, per poder reduir aquestes emissions. Llavors, no vull donar-me una nota, jo diria que estem on hem d'estar entre els millors per aprendre, si em permets aquesta frase. Bé. Anna, vols afegir tu alguna cosa en aquesta valoració? Quan pensava això, dic, aquí som tres que som ambiciosos, perquè l'economia blava també és un concepte absolutament aspiracional, no hi arribarem mai. És a dir, que l'economia marítima sigui 100% sostenible és allà on volem anar, però és aspiracional i estem treballant perquè sigui així. Ser un Smart Port és una aspiració i l'Hugo també ha dit, no, serem referent mundial d'esdeveniments, per tant, no ens quedem curts i així és com es fan les coses i crec que gràcies a tenir aquesta aspiració i a tenir molta col·laboració, perquè aquí també hi ha, jo crec, molta generositat entre institucions i col·laboració pública-privada, dir, ostres, tots volem anar allà mateix i treballem plegats, és com les coses avancen, per tant... Doncs com a full de ruta és fantàstic i ara s'ha de treballar per aplicar-lo al màxim possible. Jo, per acabar, m'agradaria fer-vos una pregunta. La Copa Amèrica comportarà inversions, intercanvi de tecnologia, intercanvi de coneixement. Creieu que Barcelona, com a ciutat, com a port, com a fira, sabrà aprofitar-ho al màxim? No podrà ser d'una altra manera, és a dir, farem tot el possible perquè sigui així, no només amb llocs de treball, amb impacte a la ciutat, s'està treballant i s'han posat els equips a treballar perquè sigui així. Per tant, altre cop hem de ser aspiracionals, hem d'anar al màxim i crec que la ciutat se n'ha de beneficiar. I també, sobretot, evidentment, hi ha externalitats que preocupen i, per tant, el que estem fent és treballar-les. Jo crec que per mi Copa Amèrica ja no és tan aspiracional perquè ja portem molts mesos arremangats, si em permeteu, arremangats profundament al port, perquè hem tingut que amb les concessions que ja tenim establertes s'ha tingut que fer lloc a les bases d'aquests equips, que són equips amb molta ambició, amb uns avenços tecnològics que a més són secrets molt rellevants. Avui s'ha parlat de l'hidrogen, hi ha molts més altres que tenen a veure amb intel·ligència artificial, amb big data o amb machine learning. Nosaltres ja fa molt de temps que estem arremangats. Jo puc dir ja que des del port nosaltres teníem un pla de fer coses, precisament per obrir molt més el port a la ciutadania de Barcelona. Hi havia una sèrie de projectes que estaven posats amb un timeline i això, en lloc de fer-ho en 7-8 anys, ho hem de fer en un any i això és així. Per això jo dic que estem molt ben arremangats. Jo potser diria que ara sí que no estan coses també del Port de Barcelona, però que totes les institucions, que moltes d'elles les veieu aquí, que formen part de la Fundació Barcelona Capital Nàutica, realment tenim un compromís i un repte molt potent, que és que això vagi a la ciutadania i això ho hem de fer. I això encara es comença a veure, però s'ha de treballar perquè els Jocs Olímpics són molt famosos, tothom els coneix, i la Copa Amèrica jo diria que aquest és el repte. La nàutica no és tan core a Barcelona i ha de ser-ho amb negoci, ha de ser-ho amb lleure, ha de ser-ho a les escoles. Nosaltres aquí al port tenim Marina Barcelona 92, que a mi sempre m'agrada posar-ho d'exemple. És un hub d'innovacions nàutiques referent mundial i crec que molta gent de Barcelona no ho coneix. Doncs és feina nostra que això no sigui així i que dintre de 3 anys Marina Barcelona 92 ens digui que no hi caben i que necessiten el doble d'espai. I el port haurà de posar-s'hi bé per permetre aquest creixement. Per això que jo crec que estem arremangats, però que tenim reptes, molts reptes de fer que això passi. I Hugo, per acabar, estem ja fora de temps. Nosaltres tenim claríssim que ho aprofitarem al màxim. D'una banda, pel públic, amb el Saló Nàutic que tenim aquí, que acabem d'inaugurar,
i que funcionarà molt bé. I des del punt de vista professional, nosaltres al Tomorrow Blue Economy el que aconseguirem gràcies també a la Copa Amèrica és aquest mix molt especial que tenim, on hi ha institucions, on hi ha empreses privades, on hi ha centres d'innovació i tecnologia que es junten tots, i això és un espai molt únic on li traurem molt de suc. Així que el llegat que deixarà la Copa Amèrica no només, però també al món dels events serà molt potent i l'aprofitarem a tope. Doncs moltíssimes gràcies a tots tres, Hugo i Man. Ha estat una taula rodona interessantíssima, us nota la passió per l'economia blava i segur que Barcelona seguirà sent aquest referent aspiracional per futures generacions. Moltes gràcies. Gràcies a tu.